Bona nit a tothom i benvinguts al concert de presentació de l'Associació de la Guitarra de Badalona. Aquesta nit us oferim un concert amb diferents intèrprets, cadascun en el seu estil. La nostra intenció de crear aquesta Associació de la Guitarra és difondre el treball i la cultura del món de la guitarra, organitzant accions de difusió com concerts d'iniciació per alumnes, conferències, exposicions i com a mínim un concert anual com el d'aquesta nit. Ara només em queda dir-vos que gaudiu del concert i reiterar-vos de tot cor el nostre agraïment per la vostra presència. Moltes gràcies. Thank you.